Des del mes de febrer, els alumnes del postgrau of Massana treballen en els seus projectes en aquests tallers situats al carrer Robador, al barri del Raval. L'Ajuntament ha cedit dos locals a l'escola Massana a canvi que aquests siguin visibles des de l'exterior, que tinguin activitat en horari comercial i contribueixin així a la dinamització de la zona. Feia dos anys que el postgrau of Massana no es feia per falta d'espai. Va ser la casualitat que el barri de Raval, Foment de Ciutat Vella, tenia intenció d'esponjar aquest carrer i altres, tenia un parell d'espais que els adequava i els posava a disposició i, mig subvencionat per l'Ajuntament, mig subvencionat per la Massana, la possibilitat que estiguessin aquí uns alumnes durant un any desenvolupant el seu projecte, desenvolupant ja una idea de marca, una idea d'empresa, una idea d'autoria. Pels alumnes, treballar en una zona de pas és també una manera de donar a conèixer la seva obra. Y no es extraño ver los talleres con la puerta abierta. Un taller de grabado es muy complicado de tener y la posibilidad que nos brinda la escuela es como una maravilla porque tener un tórculo a diario es como un privilegio. Els veïns que, bueno, cotillegen, no? I que de cop veuen algo aquí nou i sempre, ai, què feu, ai, aquest taler, oh, jo també feia. Sí que està molt bé que nos hagan, bueno, que la Massana tenga un espacio para las personas que, bueno, que salimos y estamos un poco perdidas y podemos trabajar, porque realmente hay muchas máquinas que en casa evidentemente no se pueden tener, ¿sabes? Entonces, eso está muy bien. Iniciatives com aquestes, sumades a l'augment de la presència policial, contribuiran a que l'entorn de la Filmoteca canviï la seva imatge cap a una zona més segura i nucli d'activitat cultural.